aquest guardó, tot i que sempre diuen els que són jurats de premis literaris que, és clar, si no es dona és perquè no hi ha qualitat i que en el fons fins i tot de tant en tant que no es doni va bé, perquè així quan es torna a rebre, doncs, home, hi ha com... se li dona més importància. Veurem a veure què passa en aquest Auditori Palau de Congressos, en el qual ja és el tercer any en què se celebren aquests premis, que tal com deien ja s'han convertit a tot un referent del panorama cultural català. De fet, és un dels premis més ben dotats de la literatura en la nostra llengua i és el que marca una mica l'inici, el tret de sortida de la temporada literària al nostre país. Ja ho saben que hi ha uns quants punts importants. Un, sense cap mena de dubte, és el retorn després de les vacances a partir del setembre, i en el qual els Premis Bertran hi tenen aquesta data assenyalada. Després, com no, l'època de Nadal, en la qual cada vegada més s'està convertint també en un moment de gran llançament de novetats editorials, i finalment, evidentment, la nit i el dia de Sant Jordi. Bé, nosaltres, si de cas, cedirem la paraula al presentador de l'acte, que és en Martí Ginoret, que serà l'encarregat de fer la conducció d'aquesta cerimònia d'avui mateix. Hola, bona nit. Què tal? Bona nit. Bona nit a tothom, benvinguts. Benvinguts als Premis Literaris de Girona, aquest acte que tothom coneix com els Bertrana, la nit dels Bertrana. Gràcies per ser aquí, en aquesta sala gran, la sala sinfònica de l'Auditori. Gràcies als que sou aquí, també als que sigueu aquest acte a través de Catalunya Ràdio, a través de la web de Catalunya Ràdio, o de ICAT-FM, o també aquells que ho fareu a partir del canal 324 i les connexions que aniran fent les companyes de Televisió de Catalunya i també des de Televisió de Girona. Ho feu, des de no ho feu, benvinguts i gràcies per ser aquí amb nosaltres vivint aquesta nit dels Bertrana. També voldria fer, abans de començar, un agraïment públic de part de la Fundació Prudents Bertrana, que com sabeu és qui organitza aquesta festa literària de Girona, als patrocinadors que fan possible que cada any aquest acte sigui més lluït que l'anterior. Gràcies a l'Ajuntament de Girona, a la Diputació, a la Caixa de Girona i a l'Ajuntament i a la Generalitat de Catalunya i també a l'Ajuntament de Girona. Dic però que jo no sóc la millor persona que us pot donar la benvinguda, només sóc un senzill presentador que intentaré fer-vos-ho passar el més bé possible. Qui és l'anfitrió real d'aquesta gran nit de literatura aquí a Girona? És el president de la Fundació Prudents Bertrana i ell, com a anfitrió, és qui us ha donat la benvinguda. M'agradaria que rebéssim un fort aplaudiment el senyor Esteve Vilanova. Bona nit a tothom. Alcaldessa, honorable conseller de Política Territorial i Obres Públiques, resta d'autoritats, amigues i amics, sigueu molt benvinguts en aquesta festa literària de Girona que organitzem els Premis Bertrana. Vull començar, primer de tot, per agrair molt especialment a tots aquests creadors, més de 160, que ens han confiat les seves obres i molt especialment avui, com no podia ser d'una altra manera, els que en surtin guanyadors. Perquè el seu treball engrandeix la nostra literatura i, a més, la nostra cultura. També vull agrair molt especialment la tasca que fan els jurats, perquè ells són els que escolleixen de totes aquestes obres presentades les millors i realment em sembla que el seu compromís són d'agraïment. Som un país de grans autors. Només cal repassar la nòmina dels guanyadors dels Bertrana. I enguany mateix fem el centenari de la Mercè Rodoreda, una altra gran escriptora, una escriptora reconeguda internacionalment que ha tingut i ha fet engrandir a tots els països, o molts països, la nostra literatura, la nostra cultura i, a més, la nostra llengua. Avui, amigues i amics, tancarem el que és el 40è aniversari i obrim una porta al 40è aniversari i, per tant, obrim un altre cicle que ens porti, o desitgem tots que ens porti, a fites molt més lluny de les que hem fet fins ara. El 40è aniversari ha servit per fer un resum que vàrem fer juntament amb TV Girona d'un DVD
en el que hem volgut mostrar el que ha estat aquests anys de tota la nostra història, dels premis, però a més, política social del nostre país, perquè també han canviat molt. I a més, juntament amb la Fundació La Caixa, vàrem fer una exposició que en vàrem mostrar a tots vostès i a tota la gent que va poder anar-hi, doncs tot el nostre fons que teníem, i a més el fons d'art, que era una mena d'agraïment també a tots aquests artistes que ens van donar aquest fons i que amb reconeixement d'això també ho vam exposar. El passat dia 24, el dia de la Mercè, l'estimada Montserrat Pomerola, una persona aquí a Girona que molts coneixem i molts acudim quan necessitem alguna dada i sobretot algun document, em va donar unes fotocòpies. Eren unes fotocòpies que incorporarem en el patrimoni de la Fundació. I aquestes fotocòpies són d'uns informes que va demanar, con caràcter reservado, el Gobierno Civil al Comisario Jefe Provincial del Cuerpo General de Policía de Gerona. Això passava el 27 de març de l'any 73 i demanava informació de les persones que formaven part del jurat de Bertrana i d'alguns organitzadors. Dels jurats de Bertrana d'aquell any eren en Maurici Serraïma, en Josep Maria Castellet, en Joaquim Moles, l'Osvaldo Cardona, en Modesto Prat, en Salvador Sunyer i en José Nadal i Ferreres. Ho llegeixo, evidentment, tal com diuen les fitxes. I les persones que demanaven que eren els organitzadors era en Santiago Cocuart, en Francisco Ferrer Gironès, en Lluís Bach i l'Enzit Gelabert. Aquestes pràctiques, amics i amics, fa anys que estan superades, feliçment superades, i per tant no tenim aquests problemes. Però llegint aquestes fotocòpies, que no els hi explicaré totes perquè evidentment no els vull cansar, sí que em va frapar una cosa que voldria posar aquí davant de vostès. Hi ha un moment, com parla de la fitxa o de l'informe d'en Josep Maria Castellet, que suposo que, com tots imaginen, era bastant extensa, diu, en el abril del 71, solicita, junto con el súbdito sudamericano de ideología comunista Mario Vargas Llosa, autorización de un ciclo de conferencias en Mallorca. I per què vull treure aquest paràgraf? Perquè simplement, amigues i amics, forma part del que era la història, una història que, com he dit, ja era superada. Però, tot i que aquesta història ja està superada, no vol dir que hàgim assolit la plena normalitat, en absolut. Sí que nosaltres ens pensàvem que potser les coses canviarien una mica millor i ens hem relaxat. Fins i tot ens hem tornat una mica perplexes i desorientats i hem arribat fins i tot a preguntar-nos, tots nosaltres, què és la literatura catalana. I mentre nosaltres mostràvem públicament aquest dubte que en el fons ens afablia la cultura i nosaltres com a país, el sud-americà d'ideologia comunista, Mario Vargas Llosa, s'ha convertit amb un súbdit espanyol liberal i signant, el primer signant del Manifiesto per la Llengua Comú, que, com saben tots vostès, és un manifest netament, que fa poc que s'ha fet, netament en contra de la llengua catalana. Precisament diumenge a Barcelona hi ha una manifestació en favor d'aquest manifest. Ara no tenim, com he dit abans, doncs ni un govern ni una policia que ens vigili, però realment tenim uns poders fàctics, uns poders, diguem-ne, molt més forts, que em sembla a mi que són molt més perillosos. Entendran, doncs, que obrim un nou període amb els mateixos objectius que vam començar aquests 40 anys. La Fundació Prudència Bertrana, juntament amb les entitats, amb les editorials Columna i Proa, ens reafirmem
En el compromís de continuar treballant per la llengua i la literatura catalana i fer que els creadors que amb aquesta llengua nostra trobin amb els Premis Bertrana un estímul i un reconeixement per l'esforç del seu talent. I com diuen que els catalans estem entre, si m'ho permeten, emprenyats, perplexes, decebuts, no n'hi ha per menys. O és que és normal el que ens està passant, que un guanyador, un esportista que guanya un premi aquí a Catalunya, no pugui treure la bandera, la senyera, i en canvi un torero a la Monumental, que resulta que diuen que va triomfar, surti a Collbè embolicat amb la senyera. Això, amics i amics, és el món al revés. Si m'ho permeten, i acabo, acabaré amb una petita confidència. Durant molts anys, a casa meva, en una paret de casa meva, tenia un quadre penjat molt senzill. Era un foli escrit, ampliat i emmarcat, que era un poema de l'Espriu. Avui aquest quadre no el tinc jo, presideix un altre menjador, però bé, això és el que passa als pares quan els fills s'emancipen. Però la veritat és que el missatge d'aquest el patriotisme que destila aquesta poesia m'ha semblat molt adient avui, que tinguem un cicle i n'obrem un altre, i a més perquè, com molt bé deia un poeta, deia les llengües qui les defensa són els pobles. Per tant, jo el que sí que vull encoratjar, i penso que participem tots amb el mateix objectiu, en aquest patriotisme cultural nostre que estem compromesos a defensar. El poema diu així, diu: oh, que cansat estic de la meva covarda, vella i tan salvatge terra, i com m'agradaria d'allunar-me'n nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant, com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, trista i dessortada pàtria. Salvador Espriu, moltes gràcies i benvinguts. El president de la Fundació Prudenci Bertrana, gràcies, ha donat la benvinguda als convidats a aquesta cerimònia dels actes, i ara serà el torn de les autoritats, que faran també els seus discursos de benvinguda. M'agradaria que ara, en aquest moment de començar i abans d'encetar, podríem dir pròpiament dita, la nit literària dels Bertrana, m'agradaria doncs que ens adrecessin unes paraules als representants de la Diputació, la Generalitat i l'Ajuntament. Per tant, m'agradaria que m'acompanyés, sisplau, justament en aquest mateix faristol, Roger Zamorano, representant de la Diputació de Girona. Un aplaudiment per ell, sisplau. Gràcies. Primer parlarà el senyor Zamorano, després ho farà el conseller Joaquim Nadal i finalment tancarà la tripleta d'autoritats, l'alcaldessa de la ciutat de Girona, Anna Pagans. Sentim les paraules del representant de la Diputació, Roger Zamorano. Honorable conseller, il·lustríssima alcaldessa, autoritats, amics i amigues de la cultura, bona nit a tothom. Els Premis Literaris de Girona formen part del ric i divers paisatge de les lletres gironines. Sensibles al pas del temps i adaptant-se a les noves realitats, mantenen la seva funció primordial: prestigiar la creació literària, reconeixent-ne el mèrit i la vàlua, acostant la inspiració al protagonista primordial del món de les lletres, que no és altre que els lectors. Un dels papers que ens pertoquen a les institucions és el de vetllar per estimular els bons hàbits de la gent, i llegir n'és un de molt bo. Un país que llegeix és un país de ciutadans de veritat, crítics, curiosos, desperts, en definitiva, més lliures. En els últims anys hem pogut constatar des de la Diputació
El renaixement de les biblioteques, enteses com una eina de cohesió social i de formació cultural fenomenal. Voldria, en un dia com avui, reconèixer el paper que tenen aquests centres de cultura, equipaments on la gent d'orígens diversos, de classes diferents, persones de totes les edats es troben a les biblioteques i allà retroben la vella curiositat per la lectura, que és també una manera d'acostar-se a l'impuls d'aprendre i d'estimar. Per tant, doncs, reconeguem la feina que fan la gent de les biblioteques en benefici de tots nosaltres i de les lletres catalanes. En un temps de precarietat econòmica, hem de foragitar les temptacions de pensar que la cultura és quelcom prescindible. En moments difícils es demostra que la inversió en cultura és cabdal per tenir un país cohesionat, vertebrat territorialment i amb una societat preparada per superar els pitjors tràngols. Per això també vull reiterar avui, en aquesta nit de Premis Literaris, el compromís de la Diputació de Girona per la cultura catalana i per les lletres gironines. No només fem costat als Premis Literaris, sinó que tenim la voluntat de treballar el dia a dia per millorar doncs, tot el que siguin els esdeveniments que es produeixen a les nostres comarques amb la voluntat que hi ha al darrere d'instigar i de donar a conèixer la creació literària. Són moltes les iniciatives que des de la Diputació mirem d'impulsar i moltes d'elles amb la col·laboració, amb l'eficaç i activa col·laboració d'alguns dels aquí presents. La revista de Girona, aquells que ens estan ajudant a repensar la col·lecció Josep Pla o, per exemple, tota la gent de la Càtedra Anglada de la Universitat de Girona que estan treballant per fer més visibles els nostres escriptors tant en el territori com en el món de les lletres. A tots ells també un reconeixement per part de la Diputació de Girona que ens ajudeu doncs, a fer les polítiques culturals necessàries per les nostres comarques. Res més, en nom de la Diputació, lògicament, unes paraules d'agraïment a l'esforç dels organitzadors que un cop més doncs, han permès que celebrem aquesta vetllada, aquests Premis Literaris de Girona i també, com no, unes paraules de felicitació als premiats perquè són ells que amb el seu talent fan que mai pari de rodar la roda de la literatura catalana. Bona nit. Roger Zamorano, que adreçava aquestes paraules fent precisament incidència en el paper que tenen les autoritats. Cal recordar que l'any 67 aquest premi va néixer precisament com a resposta al Premi Immortal Girona que havia organitzat l'Ajuntament franquista de la ciutat de Girona. Una de les persones que va tenir un paper important en la transició per enfortir aquests premis va ser precisament qui ara mateix damunt de l'estrada, el senyor Joaquim Nadal. Il·lustríssima alcaldessa, digníssimes autoritats, senyor president de la Fundació Prudenci Bertrana, amigues i amics, Cerverí, Muntaner, Rahola, Bertrana, Palol, ens porten de les arrels més profundes de la llengua i de la nació fins avui. Els qui donen nom als Premis Literaris de Girona són arcs d'un pont que ens porta des del passat fins al present i ens lliga amb el futur. Aquests són autors vells, en el sentit purament biològic, físic, però nous per l'aportació que van fer a la literatura catalana. Des de la novetat dels autors que homenatgem donant nom a aquests premis, homenatgem també a tots els que avui guanyaran si és que hi ha guanyadors. Ho veurem d'aquí a poca estona. Però en qualsevol cas, recordem un any darrere altre el compromís i la feina de tots aquests autors. I reconeixem la feina feta per tota aquella gent que es va comprometre amb la llengua i amb la literatura catalana en moments molt difícils, com assenyalava fa un moment el president de la Fundació. En nom del Govern de la Generalitat de Catalunya, en nom del president de la Generalitat de Catalunya, gràcies pel vostre compromís permanent amb la llengua, gràcies pel vostre compromís permanent amb la cultura i la literatura,
Gràcies pel vostre compromís permanent amb Catalunya. Catalunya és una nació que ha sabut sortir de totes les situacions de dificultats i en temps de crisi, més que mai, fa de les adversitats una nova oportunitat. Catalunya reneix sempre i a l'exemple d'aquests autors, dels que avui guanyaran i de la Fundació Bertrana, és un camí a seguir. Moltes gràcies. El conseller Joaquim Nadal, exalcalde de la ciutat de Girona, com sempre també fent demostració dels seus coneixements gràcies. Històrics, no en balles, historiador, i li recorda sempre aquestes qüestions del passat sempre que pot en els seus discursos. I ara, tal com està anunciant Martí Gironell, l'alcaldessa Anna Pagans s'està acostant també a l'escenari per fer el darrer discurs de les autoritats abans que per fi comencem a saber qui són els guanyadors, si és que n'hi ha, tal com deia Joaquim Nadal, d'aquesta 41a edició dels Premis Literaris de Girona. Començarem pel més petit, el Lletra, i l'últim serà el Prudenci Bertran, evidentment. Ara, l'alcaldessa Pagans. Benvolgut, Esteve, president de la Fundació, benvolgut conseller, diputat de Cultura, subdelegat del Govern, comissionada, autoritats, amigues i amics. L'any passat ens trobàvem aquí, en aquesta mateixa sala simfònica de l'Auditori, per celebrar l'entrega de premis de la 40a edició dels Bertrana. Tal i com vam destacar en aquell moment, així com en la festa de celebració de l'aniversari que es va fer posteriorment, una efemèride com aquesta té una importància singular per a la nostra ciutat, en tant que marca la maduresa d'un esdeveniment literari i cultural, però també ciutadà, un esdeveniment d'una gran rellevància. La d'enguany és, doncs, l'edició número 41, i malgrat no ser un aniversari rodó, és una edició tant o més important que la passada, perquè indica la voluntat de donar continuïtat a la tasca que s'ha realitzat fins ara. Els aniversaris són dies assenyalats, dies de festa i, per tant, excepcionals, però a fer anys només s'hi arriba després de molts altres dies de feina i, en aquest cas, de molta constància. El sentit, doncs, de l'aniversari de l'any passat no era només felicitar-nos per la tasca duta a terme fins al moment, sinó, sobretot, estimular-nos per seguir treballant en la mateixa línia. Els Bertrana són uns premis literaris nascuts i mantinguts gràcies principalment a l'esforç de la societat civil, amb la col·laboració des de fa anys de les institucions. I és aquesta mateixa ciutadania gironina la que ha assegurat i continuarà assegurant, estic segura, el futur i la continuïtat. Per aconseguir això, caldrà també que els premis, com han sabut fer fins ara, evolucionin i s'adaptin als canvis de la pròpia societat gironina. La nostra ciutat ha viscut al llarg de tots aquests anys i s'ha anat transformant, i el premi, podríem dir-ne, també ha anat incorporant aquestes transformacions. Cal, doncs, que la pròpia dinàmica dels premis continuï adaptant-se a les noves realitats, tal com ho ha anat fent en el seu moment, incorporant nous premis dedicats a la cançó, per exemple, o a pàgines webs en llengua catalana. Per Girona i pel conjunt del país, tenir uns premis com els Bertrana, rigorosos i exigents, amb els quals han estat premiats molts dels autors més destacats de la nostra cultura, representa un privilegi. En tot cas, ens hem de comprometre tots plegats a continuar treballant per potenciar els guardons i acostar-los i fer-los propers, cada vegada més propers, al conjunt de la societat. Cal que el conjunt de ciutadans i ciutadanes es facin seus els premis, perquè aquesta és la millor garantia de futur que podem tenir. I abans d'acabar, voldria felicitar el president de la Fundació Prudenci Bertrana i el seu patronat per la tasca realitzada en l'organització dels premis i, sobretot,
felicitar per avançat a tots els autors i autores que aquesta nit seran premiats en alguna de les categories que els premis reconeixen. És la vostra feina, la vostra aportació, la que dona sentit a l'existència d'uns premis com aquests, pensats com un reconeixement i al mateix temps un estímul a la literatura i, per tant, a la cultura catalana. Moltes gràcies. L'alcaldessa Anna Pagans posa punt i final als discursos de les autoritats. Primer ho feia el diputat de Cultura de la Diputació de Girona, després el conseller d'Obres Públiques Joaquim Nadal i ara doncs, l'alcaldessa Anna Pagans. I ara ja comença a ser hora de saber qui són els guanyadors i guanyadores dels premis d'aquesta edició dels Premis Bertrana. Vinga, va, anem per feina. La nit dels Bertrana, la nit pròpiament dita de la literatura dels Premis Literaris de Girona. En els pròxims minuts el que farem és atorgar, donar 6 premis, tot i que són 7, de fet. Aquí darrere meu esteu veient aquest cartell, aquest rètol, que diu el Prudenci Bertrana, el de novel·la, el Miquel de Palol de poesia, el Carles Rahola d'assaig, el Ramon Muntaner de literatura juvenil, el Lletra de pàgines web i el Cerverí, que té dues modalitats, el de cançó triada a través d'aquesta possibilitat que dona Catalunya Ràdio a través de diversos mini-espais i també de la seva web de votació popular, i una altra, que és el Premi Cerverí de Lletra Inèdita, en la qual hi han concorregut 27 composicions, si no m'erro. Per tant, intentarem conèixer els guanyadors des d'ara i fins a quarts d'onze de la nit. Són reconeixements que fem a persones que treballen diversos gèneres, que toquen diverses tecles, però que totes elles tenen una cosa en comú, i és que treballen la mateixa matèria primera, que són les paraules. La Fundació Prudenci Bertrana ha comptabilitzat 167 treballs en totes les categories que ara repassàvem, de pàgines web, de lletres de cançons, d'assaig, de poesia, de literatura juvenil i també de novel·la. Per tant, doncs, ens hi posem i començarem pel més jovenet d'aquests premis, és la 8a edició del Premi Lletra de pàgines web de literatura catalana. És una convocatòria que fa la Universitat Oberta de Catalunya conjuntament amb la Fundació Prudenci Bertrana i que el que busca, de fet, és això, per tot el món, per tota la xarxa, la millor pàgina web que parli, que promogui, que difongui la nostra literatura a través precisament d'aquest nou vehicle que també d'aquí un temps, no massa llunyà, els editors ja ho saben, internet serà, doncs, i els iBooks seran una nova manera d'entrar a la literatura a casa nostra, tot i que sempre hi ha aquells que creuen que el llibre de paper no morirà mai. No obrirem cap debat ara aquí, ja ho obriríem un altre dia, si un cas. Però en qualsevol cas, entrem en aquesta 8a edició del Premi Lletra de Pàgines Web, que, com dèiem, convoca la UOC i la Fundació Prudenci Bertrana amb aquestes pàgines web que intenten acostar-nos a la literatura del nostre país des de qualsevol racó del món i en qualsevol llengua, no necessàriament ha de ser en català. El premi està dotat amb 1.200 euros i el jurat que s'ha encarregat de triar entre les 35 webs que s'han presentat a concurs està format per en Vicent Partal, en Jaume Sobirana, en Josep Maria Fonolleres, l'Enric Marín i la Llúcia Martín. M'agradaria que m'acompanyés aquí dalt el portaveu del jurat, el senyor Josep Maria Fonolleres, i també les dues persones que s'encarregaran de lliurar els premis, que són la Teresa Ferris, directora de Lletra de la UOC, i el patró de la Fundació, Josep Maria Bernet. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Gràcies. L'escriptor gironí Josep Maria Fonolleres doncs, procedirà a llegir el veredicte d'aquest Premi Lletra, que hi arriba a la 8a edició. Bona nit. El Premi Lletra no és el nom de cap autor, per desgràcia, com ha dit en Quim Nadal amb tots els altres, però tots els altres sense la lletra no haurien fet res. És per això que, tot i ser el més petit, és un premi amb una gran simbologia. Reunit el dia 16 de setembre de 2008, el jurat del 8è Premi Lletra de Pàgines Web sobre Literatura Catalana, format per Glòria Bordons, Josep Maria Fonolleres, Enric Marín, Vicent Partal i Jaume Sobirana, emet el següent veredicte. Havent pres en consideració els webs presentats, el jurat ha valorat com a finalistes les següents pàgines. Arca, arxiu de revistes catalanes antigues, que en el context d'una base de dades hemerogràfica general destaca per la qualitat de la selecció de revistes culturals i literàries digitalitzades íntegrament i la bona usabilitat de l'entorn web. Imatges i paraules de Pere Calders, una invasió subtil, per la seva encertada difusió de continguts de qualitat, molts d'ells inèdits i fins ara limitats a l'àmbit universitari, i la seva aportació d'un llenguatge visual atractiu. El bloc del quadern gris, per la seva eficàcia comunicativa,
que enriqueix un gènere literari tradicional amb els nous usos del dietari digital, afavoreix la difusió de la lectura i afegeix nombrosos complements. Després de les corresponents deliberacions, el jurat acorda concedir el Premi Lletra 2008 a El bloc del quadern gris produït per Xarxa de Mots. Jo només volia dir una cosa referida al guanyador. El bloc aquest és una nova picada d'ullet del quadern gris, un nou trompa-l'ell que ja ho era en si mateix el quadern gris. Renova el concepte del bloc, que és absolutament modern, gràcies a una antiga saviesa d'en Josep Pla. Ens fa companyia una altra vegada al cap de 90 hipotètics anys. I només per donar-vos un exemple de lo divertit que és rebre cada dia una altra vegada la companyia i la saviesa d'en Pla a través del correu o de les pàgines web, com em feia notar aquest dematí en Xavier Pla, hi ha comentaris en aquest blog renovat a partir del quadern gris de Josep Pla. Hi ha una senyora al començament d'aquest blog que evidentment és la reproducció íntegra del quadern gris de 1918, que comença amb allò de la grip a la Universitat de Barcelona, que comença així: senyor Josep, li volia comentar que la seva entrada d'ahir, i etc etc. És a dir, que Pla continua viu gràcies en part d'aquest bloc. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment, sisplau, per Ramon Torrent, secretari de la Xarxa de Mots, que, com explicava Josep Maria Fonolleres, és qui ha tirat endavant aquesta iniciativa. 3w.elquaderngris.cat, premi Lletra de pàgines web de literatura catalana. El bloc del quadern gris és una iniciativa interessantíssima en la qual precisament es permet això, llegir 90 anys després el que va escriure Josep Pla quan estava estudiant a la Universitat de Barcelona cada dia, com si fos un bloc d'ara mateix d'internet. És a dir, el clàssic universal convertit altra vegada a la modernitat. És expressar l'agraïment de l'associació que represento i del company amb qui hem portat aquest projecte, Jordi Palau. Jo crec que també hem d'agrair al jurat la seva resolució, el veredicte. Sobretot crec que s'han fixat en una obra que no mereix elògics perquè ja els té tots, i potser pel fet d'haver casat un mitjà nou, els blocs, una cosa inexistent al temps dels blocs, amb un format de dietari. El format... Jo tinc una pregunta que potser se la fa al públic, no sé... Què diria en Josep Pla si sapigués que l'heu penjat a la web? Diria que allò de... Són collonades, això? O hi estaria d'acord? Tu creus que si ell pogués hi faria aportacions? Probablement... Vaja, era un escriptor, i deixem-nos de punyetes. És a dir, no crec que ell... Havíem dit que si en Josep Pla avui escrivís el quadern gris potser faria un blog. És veritat o no és veritat? És una idea, és una possibilitat. Vaja, tal com és fet el quadern gris, no ho sembla pas. El quadern gris.cat va néixer, si no m'equivoco, el mes de març, i teniu intenció de tancar-lo al novembre? El quadern seguirà el calendari del quadern gris, evidentment. No el tancarem. En principi, la idea és de deixar-lo obert, i d'aportacions ni hi ha hagut, ni hi ha, i n'hi pot haver. I una altra pregunta, ja que estem parlant de lletres i literatura, aquestes aportacions que s'han fet al quadern gris es podran veure en forma de llibres i disposaran algun dia? Això és, en fi, potser són projectes de projectes. És una possibilitat. Continuem parlant, en qualsevol cas, l'enhorabona, Xarxa de Mots, en Ramon Torrents i en Jordi Palau i tota la gent del quaderngris.cat. Gràcies. Aquest premi dotat a 1.200 euros és el primer que obre aquesta nit dels Premis Literaris de Girona, i ara serà qüestió de posar-hi una mica de música a aquesta nit de les lletres amb el Cerverí. En el nostre periple per als Premis Literaris de Girona, ara fem aquesta aturada amb el Premi Cerverí, que té aquestes dues modalitats, com deia, començant agraint una vegada més a Catalunya Ràdio per haver costat les cançons 8 en aquesta categoria, que són lletres de cançons que ja estan editades al llarg de l'any passat, de l'any 2007, i que surten a votació popular en un concurs que pràcticament està obert a tota l'audiència, amb microespais que es poden sentir a ICAT FM i també punxant a la web www.catradio.cat i fer les votacions. És una bona manera també de donar a conèixer la literatura a través de les cançons. Hi ha exemples bastant notoris, per exemple, d'altres cultures, com el poeta de Minnesota, Robert Zimmerman, conegut per Bob Dylan, que ja també fa una colla d'estius que trepitja la Costa Brava, amb el
Festival de Cap Roig. Però al marge d'això, aquesta és una voluntat que té també aquest premi, el Premi Cerverí, fer conèixer aquestes lletres en forma de literatura. Per això m'agradaria que ens acompanyés a l'escenari el delegat de Catalunya Ràdio a Girona, l'Albert Requena, que serà, com aquí diu, el portaveu d'aquest concurs organitzat per l'emissora, i també la senyora Dolors Reig, patrona de la Fundació Prudència Bertrana. Dolors Reig, que per cert és una de les membres dels Amics de l'UNESCO a Catalunya a Girona i impulsora de la Gincana de les Llengües, que s'està celebrant aquests dies a Girona. Llegiré l'acte del Premi Cerverí per votació popular. La votació popular per escollir la millor lletra de cançó en català, organitzada per Catalunya Ràdio i la Fundació Prudenci Bertrana, escollien com a millor lletra de cançó editada amb el 81% dels vots Moro Arran, de Ton Rulló. Amb aquest resultat, la Fundació Prudenci Bertrana i Catalunya Ràdio la proclama guanyadora del Premi Cerverí per votació popular 2008. Firmat Esteve Vilanova, president de la Fundació Prudència Bertrana, Girona, 26 de setembre del 2008. Doncs Ton Rulló, un dels històrics de la música d'arrel tradicional del nostre país, amb una llarguíssima trajectòria, amb més de 30 anys a l'esquena, la música va començar amb el grup Coses i que ara està actuant amb Ton Rulló i la Pegue Banda. Ara mateix la Dolors Reig li fa lliurament del guardó. I les fotografies de rigor. Ton Rulló és l'home que ha escrit aquesta cançó. Vine cap aquí, sisplau, Ton, i explica'ns una mica la història d'aquest Moro Arran, que així una mica d'entrada... Tu estàs nerviós? Com pot ser que Ton Rulló estigui nerviós després de tants anys de trepitjar escenaris? Una de les persones que ha innovat més el folk i el pop català, avui se'l reconeix amb una cançó que acaba ara mateix de composar amb la seva nova banda. La Peguem Banda. Ja ho has dit tot, no vaig? No. Presento per si algú que no el coneix. No. Jo li explicaria que feia molta gràcia poder-te conèixer perquè admirava una cançó teva de quan estaves en Terra, Fills de la Llum. Ah, aquell... Fills de la Llum. Sí, tu te'n vas. Sí. Però això és una altra cançó. Sí. Explica'ns de què va. Bueno, molt bona nit a tothom. En primer lloc, gràcies al jurat per haver seleccionat aquest text de Moro Arran. Després també a tota la gent coneguda i desconeguda que l'ha votat. Moro Arran és un pensament, són tres versets i tres tornades, o sigui, no és assaig ni és poesia, és una cançó de tres versets i tres tornades que d'alguna manera descriu el fenomen aquest d'aquestes persones que surten del seu país per anar a buscar una vida millor i moltes vegades acaben estrellats amb una patera contra les roques. Això amb el millor dels casos, amb el pitjor, perdó. Amb el millor, doncs, malviure per les ciutats, qualsevol, des del nord de França, tota Europa, allà on sigui. Jo voldria compartir aquest premi amb els meus amics Jordi Pejenaute, Carina Vizcaíno i Àngel Salanueva. Aixequeu-vos, sisplau. Són els companys de grup. Bona part de culpa. Són els membres de la PG Banda que ara mateix estan rebent l'aplaudiment del Moro Arran, que forma part del disc Fora l'Udugal. També val a dir que aquest text, sense aquests músics, sempre seria un text i no hauria sigut mai cançó. També vull agrair al Joan Raga pel cop de mà donat en un moment determinat. Nosaltres, tot i que som un grup que té un any de vida, la PG Banda, Ton Rulló i la PG Banda, fem bàsicament cançons del segle XVI, XVII i XVIII. Sempre diem que són petites cròniques de la manera de ser i de viure dels nostres avantpassats. De totes maneres, també fem alguna cançó d'autor, com és el cas aquest del Moro Arran. Voldria acabar, si em permeteu, amb un text de la cançó que diu: he vist els teus ulls brillants com l'or xapat que vas venent per dintre els bars, Moro Arran. N'hi ha que es pensen que neixen ensenyats i a cops de ploma fan país. Val més la llàgrima del teu fill petit que tots plegats. Gràcies. Gràcies a tu. Ton Rulló, guanyador... Una cançó amb un tema ben actual, el de la immigració, ben present al nostre país en aquests darrers anys, una qüestió candent des de tots els punts de vista, també des del punt de vista de la creació musical, tal com ens ha demostrat Ton Rulló. I queda una altra part, que és saber una lletra de cançó inèdita, que és el 13è edició del Premi Cerverí. La segona versió de lletra inèdita està dotada amb un premi de 1.200 euros,
I són 27 les cançons, les composicions que s'han presentat a aquest concurs i que el jurat que l'ha hagut de triar està format per Héctor Bofill, Jordi Cervera, Lluís Gavaldà, Ramon Muntaner i Xavi Planes. Precisament en Xavi Planes, en funció de portaveu d'aquest jurat, ara mateix ens explica qui s'emporta aquest premi. Un fort aplaudiment, sisplau, per ell. Xavi Planes, un dels periodistes cronistes de l'escena musical del nostre país més rellevants que hi ha a les terres gironines i que ens explicarà a veure qui ha guanyat aquest premi. Reunit el 22 de setembre el jurat del 13è Premi Cerverí de Lletra per Cançó, format per Héctor Bofill, Jordi Cervera, Lluís Gavaldà, Ramon Muntaner i Xevi Planes, ha acordat declarar-lo desert. Males notícies. De les 27 no hi havia cap que se salvés, cap que valgués la pena. No? Alguns membres del jurat consideraven que n'hi havia alguna que no estava malament, però en tot cas hi havia més acord a declarar-lo desert que no pas a... Què hi farem? Ja és trist, però... Ja ho saben els músics a partir d'ara, que es mouin les eines de cara a la nova edició, la de l'any que ve, que esperem que no quedi deserta. Gràcies, Xavi Planes. Doncs esperem que no sigui l'únic desert de la nit, perquè recordem que l'any passat el Premi Gros, el Bertrana, va quedar desert, també. Veurem, esperem que no, vaja, creuem els dits. Continuem avançant amb més premis. Ara ens toca el Ramon Muntaner, que arriba a la 23a edició. Ramon Muntaner, de Literatura Juvenil. S'hi han presentat en aquesta edició 8 obres. 8 obres per aquesta literatura juvenil. I, per tant, a partir d'aquí podríem començar a parlar i fins i tot a mirar com està el planter dels nous escriptors, aquells que ja truquen a la porta, per anar renovant precisament aquests grans noms que han anat confegint la llista dels premis Bertrana. Aquest premi està dotat de 7.500 euros i la publicació de l'obra per Columna Edicions, i l'obra ha estat escollida pel jurat format per Patrícia Campana, Pau Joan Hernández, Francesc Miralles, Natàlia Molero i Marta Vilagut. M'agradaria que m'acompanyés aquí dalt, sisplau, el portaveu del jurat del Ramon Muntaner, que és el senyor Pau Joan Hernández, que llegirà l'acte, i també voldria que m'acompanyés l'Esther Pujol, l'editor del grup 62, i la senyora Pilar Mundet. Gràcies, un aplaudiment per ells, sisplau. Ells tres atorgaran, si és que n'hi ha, recordem això que dèiem dels deserts, el guanyador o guanyadora d'aquest premi, que tal com deia ara mateix Martí Xonell, arriba a la 23a edició. Sentim el verdicte del jurat. Reunit els locals d'Òmnium Cultural, el jurat del Premi Ramon Muntaner 2008 ha decidit per majoria el següent: atorgar el Premi Ramon Muntaner 2008 a l'obra presentada sota el títol Oriflama, l'autor del qual, obert a l'aplica, resulta ser Adrià Bofarull Soler. Adrià Bofarull Soler, un escriptor de casa, un gironí de només, atenció, 20 anys, estudiant d'arquitectura a la Universitat de Girona i, de fet, vaja, amb una poquíssima trajectòria com a escriptor, evidentment, perquè només té 20 anys, aquí el podem veure com s'acosta a l'escenari i que, sens dubte, es convertirà en una de les cares de la nit i jo diria que, de moment, en una de les revelacions d'aquesta nit dels Premis Literaris de Girona. Ara mateix rep la felicitació de Pilar Mundet, d'Esther Pujol i també dels membres del jurat. I ara, a veure que ens expliqui una mica de què va aquest Or i Flama que ha escrit Adrià Bofarull Soler. Aquest jove, recordem-ho, de només 20 anys, estudiant d'arquitectura de la Universitat de Girona i que diria que és la primera vegada que es presenta amb uns premis literaris. I molt tímid, sembla. La veritat és que no sé gaire què dir, només agrair a aquest jurat tan esplèndid l'oportunitat que m'ha donat de ser aquí. Fer-se un nom en el món, en el que sigui, crec que és una cosa difícil. En el món literari crec que també és molt difícil. És una oportunitat que, Adrià, no pateixi, que agraeixo moltíssim, i sobretot agraeixo molt a les persones i amics que m'han donat suport, que han escoltat la meva novel·la o els meus escrits, que m'han donat l'opinió, i jo sense ells no estaria aquí avui. I ens podries explicar una mica de què va? Tinc entès que és sobre la Girona del segle XIV? El meu treball és una novel·la històrica, em vaig documentar sobre la Girona del 13 i el 14 i vaig inventar uns personatges perquè passessin unes aventures, posar-hi els ingredients de la intriga, una mica
de tots aquells ingredients que fan que una novel·la sigui una mica sucosa i fer que la trama avanci perquè el públic juvenil li pugui trobar la gràcia. A mi em consta que tant el jurat com gent que se l'ha llegit han quedat molt gratament sorpresos, impressionats de com escrius, per tant, penso que això sortirà publicat quan, més o menys? A mi m'han dit que la data prevista és per cap a finals de novembre. Finals de novembre. Molta pressa. Or i Flama, però tinc entès que aquest títol no acaba de convèncer, no? El títol... Perquè no sé si és la revista de Vic o és el vaixell aquell del segle XVIII francès. La veritat és que jo vaig saber de l'existència de la revista després de posar el títol. Quatre segells, podria ser, que es digués? No se sap. No se sap. Ho hem de parlar encara. I el primer exemplar serà per la teva mare? Home, evidentment. Perquè tinc entès que és la teva mare qui et va empènyer a venir perquè tu no volies presentar-te. Jo era molt insegur. Era molt insegur. Jo sóc molt insegur i necessito l'empenta, per això he dit que sóc aquí gràcies al seu suport. Doncs aquí el tens, l'empenta necessària. Ramon Muntaner, de Literatura Juvenil. De la bona. Doncs Adrià Bufarell Soler, que com es pot sentir pels aplaudiments, jo diria que s'ha portat clar que segurament la seva mare també deu ser aquí a la sala principal de l'Auditori, la sala sinfònica on s'està celebrant aquesta nit dels Premis Literaris de Girona, que de ben segur Adrià Bufarell Soler no oblidarà en la seva vida aquest jove gironí, estudiant universitari, tímid, ho hem pogut veure, però prou valent per escriure i per fer cas a la seva mare i presentar-la al Ramon Muntaner. Perdre la vergonya ha tingut la seva recompensa i ara s'ha convertit en la persona que ha aconseguit a la 23a edició emportar-se aquest Ramon Muntaner en aquests Premis Literaris que continuen. Es comencen a acostar els premis grossos. Començàvem amb aquest Ramon Muntaner i ara ja ve el Carles Rahola d'Assaig. Lliurarà el premi l'editor de Proa, Isidor Cònsol, acompanyat de Miquel Sitjà, que és un dels patrons de la Fundació Bertrana. Quants premis? Anem ara mateix a conèixer qui és la persona que s'emporta el 29è Premi Carles Rahola d'Assaig. S'hi han presentat 13 treballs. Edicions Proa és l'encarregada de publicar aquesta obra guanyadora que, a més, s'emporta 6.000 euros de premi. El jurat està format per Josefina Virolés, Isidor Cònsol, Josep Gifreu, Jordi Nadal i Xavier Pla. Ells són els que han decidit el nom de la persona guanyadora i que s'han mirat aquests 13 treballs. M'agradaria que m'acompanyés el portaveu d'aquest jurat, que és en Xavier Pla, i també que l'acompanyés l'editor de Proa, Isidor Cònsol, i Miquel Sitjà, en tant que patró de la Fundació Prudència Bertrana. Gràcies, sisplau. Un aplaudiment per ell. Xavier Pla, per cert, que abans era citat quan es parlava del Premi Lletra que s'ha atorgat al bloc del Quadern Gris. Ell és un dels màxims especialistes del nostre país, un escriptor de Bona nit a tothom, moltes gràcies. I també és un dels membres del jurat. Bona nit al jurat del Premi Carles Rahola, el dia 22 de setembre de l'any 2008, i examinades les obres presentades, han triat com a finalistes L'home muntanià, Guerra a la guerra i Història d'Amèrica. Després de les valoracions i comentaris oportuns, el jurat decideix, per majoria, atorgar el 29è Premi Carles Rahola d'Assaig a L'home muntanià, l'autor del qual és Joan Lluís Llinàs Begón. Integren el jurat Fina Virolés, Isidor Cònsol, Sam Abrams, Jordi Nadal i Xavier Pla, que signen en senyal de conformitat. Gràcies. Joan Lluís Llinàs, que és professor associat de filosofia de la Universitat de les Illes Balears, és un grandiós especialista en Montaigne, que és el que té relació amb aquest llibre que ara dèiem, L'home muntanià. Montaigne, el pare de l'assaig com a gènere, és a dir, aquestes reflexions convertides entre literatura i pensament, aquesta frontera entre la literatura i la filosofia. Sense el jurat no hi ha premi, per tant, el mèrit és primer de tot del jurat per haver trobat... Això és filosofia Montaigne, eh? Sí, per haver trobat que la meva obra tenia prou entitat com per mereixer un premi d'aquesta categoria. Estic molt content, pràcticament mai me pos corbata i com podeu veure només me la pos per les grans ocasions i tenia l'esperança que avui fos una gran ocasió i encertat. I me trobo còmode, sí. Vull agrair també, com passa amb el cas d'en Adrià, a tots els amics, companys, família, especialment la meva dona aquí present, el meu fill de 2 anys, i ho dic per una cosa, perquè quan un escriu, i sobretot quan escriu assaig, qualsevol experiència alimenta, qualsevol experiència serveix per escriure, ens forma i permet que l'escriptura esdevengui, com també li va passar a Montaigne.
Per tant, sense totes aquestes experiències, petites anècdotes, una paraula aquí, un gest allà, aquest escrit no s'hagués produït. I evident, però, tanmateix, jo vos recomano que llegiu Montaigne. No? A mi m'ha produït felicitat llegir Montaigne. Professor Llinàs, aprofitant que tenim aquí, vostè que coneix i força la figura d'aquest pensador del Renaixement francès, expliqui'ns com és aquest home montanià. Perquè clar, aquest, tinc entès que era un home que només mirava el seu melic, que només li interessava ell mateix. Com pot ser que vostè s'interessi per un home així? Aquesta és una de les preguntes que ha produït aquesta obra que he escrit, aquest assaig que he escrit. Montaigne només escriu sobre ell mateix, però ell mateix a la vegada és tot el món, totes les seves experiències. Per tant, quan ell escriu, ens està dient tot el que pensa sobre el món que està vivint. I en aquest sentit, quan un escriu sobre un mateix, està descrivint un tipus d'home. D'aquí el títol, l'home montanyà. No? Es tracta de veure de com és un home particular, i jo ho resumiria en dues paraules per no dir més coses, perquè ja en el seu moment se publicarà i qui ho trobi oportú i girà. Jo ho definiria de dues maneres. L'home montanyà és un home crític, molt útil avui en dia, un home que exerceix el seu judici sobre el món, que pensa, que critica, que valora, i que és conscient que el món és molt complex i no sempre agradable, però a la vegada és un home que vol ser feliç. I jo desig que les obres aquí premiades puguin contribuir, encara que sigui mínimament, a la felicitat de tot nosaltres. I en Jan Lluís Llinàs, com el bon home tenia, és un home feliç perquè acaba de rebre el premi Carles Rahola de l'assaig. Enhorabona. Jan Lluís. Gràcies, enhorabona. Jan Lluís Llinàs, el premi Carles Rahola d'assaig d'aquesta 29a edició. Coneixerem ara qui és la persona que s'emporta el 31è Premi de Poesia Miquel Barbaló. S'hi han presentat 50 originals en aquesta 41a edició dels Premis Federici d'Estrana. Té una dotació de 2.400 euros i la publicació garantida també d'aquesta obra, d'aquest poemari guanyador, a una edició. El guanyador o guanyadora d'aquest premi s'ha descobrit pel jurat format per Ricard Creus, Lluís Corellà, Pérez i Ferrer, Màrius Serra i Rosa Torrell. M'agradaria, si tot, que m'acompanyés justament en aquest escenari la Núria Esponellà, en tant que portaveu d'aquest premi, del Miquel de Palau, i també les persones que lliuraran el premi. En nom de la Caixa de Girona, el seu president, Acadi Casada, i el membre de la Fundació Prodigio Bertrana, Lluís de Feixeres. Un aplaudiment, sisplau, per ells. Gràcies. I per ells. Miquel de Palol de Poesia és el penúltim premi d'aquesta gran nit de les lletres catalanes que té com a seu Girona des de que fa ja 41 anys es va començar a atorgar el Premi Prudenci Bertranet, que posarà punt i final a aquesta nit tan especial de premis i d'emocions, i que, tal com dèiem, doncs, ara és el moment de dedicar-nos a la poesia. Abans hi ha hagut el Carles Rahola d'assaig amb aquest treball del professor Llinàs de la Universitat de les Illes Balears, que està dedicat a Montaigne, aquest pensador francès. I ara doncs, sabrem qui ha guanyat el Premi Miquel de Palol de Poesia. Exactament. Bé, jo, si em permets començar... Llegeixes l'acte i jo... Molt bé. Teniu clar, no? Sí. No, si voleu... Ens hem organitzat. Un trio, també. No. Vols venir? No, no. Sí. Havia passat l'any infantil. Perdó. Bé, jo llegeixo l'acte del Premi Miquel de Palau de Poesia. Ja comentarà una mica l'obra. El jurat del Premi de Poesia Miquel de Palol, format per Ricard Creus, Núria Esponellà, Pere Gimferrer, Màrius Santpere i Rosa Torrent, reunit el dia 22 de setembre del 2008 i fetes les deliberacions corresponents, acorda per majoria adjudicar el premi al poemari Laia de l'autora Eva Baltasar. Fer constar que és per majoria perquè realment hi va haver moments en què hauríem desitjat poder atorgar també un accèssit, però aquesta obra valia la pena. Doncs un fort aplaudiment per Eva Baltasar. Eva Baltasar, una llicenciada en pedagogia de la Universitat de Barcelona i de la Freie Universitat de Berlín,
que té 30 anys i acabats de fer, els va fer el 26 d'agost, perquè és nascuda el 26 d'agost del 78, i és una persona amb una llarga trajectòria, no només com a escriptora, si em permeteu, m'agradaria dir quatre coses, sinó també com a pedagoga. Sentim a Rosa Torrent, ara. Perquè el vam triar, ens va agradar moltíssim, es diu Laia, és un poemari d'amor dolcíssim, i és un poemari molt equilibrat, evidencia un gran sentit de la construcció, tant de tot el poemari globalment com de cada poema. Utilitza versos decasíl·labs durant tota l'obra, la qual cosa fa que tingui moltíssima cohesió i, per tant, formalment estigui molt ben estructurat. El to és un to intimista, la veu és molt personal i suggeridora i transmet una energia durant tot el poemari, en tots els poemes, una energia potent d'amor i d'enamorament que realment és molt agradable quan el llegeixes, fins i tot se t'encomana. Tot i parlar d'un tema tan universal com és l'amor, no cau mai en els tòpics. I per tant, aquestes imatges que cada vegada són més inesperades a nosaltres ens van fascinar. I vam pensar que els poemes t'arrosseguen, però un amor que cada vegada és més amb lletres majúscules. Aquesta Laia del títol no és només l'objecte de l'amor del narrador o del poeta que escriu els poemes, sinó que va molt més enllà, no? És una musa inspiradora. Per exemple, hi ha un vers que diu: "Només jo sé que vens vestida amb tots els mots d'aquest poema", ella li diu. Laia és l'energia femenina, el poemari traspua una feminitat a tots els poros. I per tant, és un poemari molt sensual, però la sensualitat sempre ve plena de tendresa. I Laia no és només una dona, és la dona en majúscules. Potser més que una dona, potser és fins i tot la deessa. Laia és capaç de fer i desfer, Laia és capaç de crear. Li diu: "Atures, Laia, el curs de l'existència per emplenar-la encara més de vida. I ho fas amb molta cura, com quan mescles l'argila amb l'aigua." Ja veieu aquestes connotacions que són de deessa creadora o de mare terra, o fins i tot de verge poderosa. Li diu: "Ets aquella verge antiga que habitava els darrers límits del coneixement." Per tant, Laia és la relació que la porta a transcendir, que la porta més enllà. La teva pell és la corda, però em m'enfilo com un vent suau enamorat d'una vela massa alta. A través de l'amor, a través de l'aire, a través dels poemes, anem transcendint i al final acaba dient: "Gosaria dir-te que habitem molt més enllà del silenci ample i acollidor que de vegades sembla escoltar-nos." Per tant, Laia, jo penso, i hem pensat els membres del jurat, que no és només l'estimada, sinó que és la sublimació de l'existència a través de l'amor. I per tot això que us he dit, és els motius pels quals nosaltres vam triar aquest poemari, i probablement encara n'hi trobarem molts més. Per tant, llegiu-vos-el, sisplau, que val la pena. Moltes gràcies. Ara veurem què pot dir la guanyadora, l'Eva Baltasar, després d'aquesta dissecció que ha fet Rosa Torrent del poemari, que realment li ha entusiasmat, com ha quedat prou evident. A veure si sentim la veu d'Eva Baltasar, aquesta jove poetessa de només 30 anys. És cert tot això que ja hem vist en aquesta sí, poesia, sí, en cert. Aquest conjunt de poemes, aquest poemari titulat genèricament Laia? Sí, jo crec que sí, ha estat molt ben presentat. És així? Sí. Què és aquest amor que porta a escriure d'aquesta manera? Què és? Qui és? On qui és? Qui és? És la meva companya, està asseguda. On és la Laia? On és la Laia? A veure, ara mateix no ho és tot, però és una part molt important de la vida. Home, i és el motor també de la teva creació. Sí, veig, no? Sí, sí, sí. A mi com havien dit que eren haikus vilafranquins, perquè l'Eva no. Viu a Vilafranc, veig que són un pèl més llargs, però igualment intensos més llargs, i bunyents. Sí. Tens més poesia a punt? Perquè clar, després del que ens acaba d'explicar la Rosa, sí, la Núria, sí, i el jurat del Miquel de Palòdios, volem veure més obra de l'Eva Baltasar. Sí, sí, tinc més poesia. Sí, n'escric. Jo escric una miqueta cada dia, i mira, doncs es va acumulant. Tens algun referent? Sí, a veure, des de la poesia catalana, Miquel Martí Pol, Maria Mercè Marçal. I de veus de dones potents, per la Maria Mercè Marçal? Sí, més potser per la banda de la literatura o de la filosofia, Isaac Dinesen o Hannah Arendt. Molt bé.
Escolta, l'enhorabona per aquest premi. Doncs moltes gràcies. Tan enamorada de l'Ella. Per molts anys. Gràcies. Eva Baltasar, és el 31è premi Miquel de Palol. Doncs Esteve Vilanova deia que vivíem temps de canvis. En molts sentits la nostra societat està canviant moltíssim i també ho demostra que una poetessa, Eva Baltasar, guanya un premi perquè l'ha dedicat a la seva companya, la Laia, que m'agradaria ara mateix veure la cara que deu fer, perquè deu estar, no sé si emocionada, mig vermella de vergonya, però vaja, a veure si tenim ocasió després de preguntar-li a Eva Baltasar. I bé, ja està, ja ha arribat el gran moment de la nit. Per 41a vegada a la ciutat de Girona sabrem qui guanya el Premi Prudenci Bertrana de novel·la. Això sí, si és que no queda desert. Creuem els dits i serà qüestió de començar a escoltar els membres del jurat d'aquí breus instants. Tot un any, ho recordava l'Esteve Vilanova, president de la Fundació, just al començar aquesta nit dels Bertrana, que es tanca un cicle dels 40 anys i en comença un altre a partir d'aquest, d'aquest any 2008, d'aquesta 41a edició. Un any que s'ha tancat doncs, fent moltes activitats, també deia, amb el recull d'aquest DVD, que per cert els el donaran just a la sortida, ara quan d'aquí una estona, res, 5 minuts mal comptats, acabem aquest acte, abans de pujar cap a dalt a fer un pica-pica, que recull algunes d'aquestes activitats, aquests actes, i també la nit de l'any passat que vau viure aquí. Però ara mateix tanquem aquesta, podríem dir, gran festa dels 40 anys, justament coincidint amb l'any de la publicació de la primera obra que va mereixer el Premi Prudenci Bertrana, L'estat d'excepció de Manel de Pedrolo. Abans de conèixer, però, qui és el guanyador o guanyadora, i el nom també de la novel·la, que a partir d'avui també formarà part d'aquests Bertrana, el que voldríem fer és un passeig per aquests 40 anys, un breu resum del palmarès d'autors que ha ajudat encara a engrandir més i donar-li una mica més de renom i de rellevància als Bertrana. M'acompanyen? Doncs... Sí, va ser el primer cap de setmana del mes d'agost de l'any 67, que ens havíem trobat amb les famílies respectives, amb en Paco Pluma, en Joaquim Jubert, en uns departaments de Platja d'Aro, per passar al final de setmana. No teníem nom per aquest premi, ni molt menys. Vam començar a somiar que es faria per subscripció popular. S'aprofitava a més a més qualsevol situació d'aquest tipus per intentar sorgir en defensa dels drets de la llengua. I també una mica com una reacció política també va prendre, i això va donar peu a que la reacció fos immediata.
sabem qui s'emporta la 41a edició d'aquest premi, que està dotat amb 42.100 euros, 7 milions de les antigues pessetes, perquè ens entenguem, i cal recordar, no en va, és un dels més ben dotats de la literatura catalana. Qui s'ha encarregat de triar entre les 34 obres que s'han presentat, segons informa la Fundació Prudenci Bertrana, i que publicarà, per cert, el mes de novembre, l'editorial Columna, ha estat un jurat integrat per Esther Pujol, Xavier Cortadellas, Jordi Llavina, Emili Teixidor i Vicenç Villator. M'agradaria que m'acompanyés aquí dalt per fer doncs, públic el veredicte d'aquest jurat, en tant que és el portaveu precisament d'aquest organisme, en Xavier Cortadellas i també les dues persones que s'encarregaran de donar el premi, el director general del grup 62, Xavier Mallafré, i Esteve Vilanova, president de la Fundació Prudenci Bertrana. Bon aplaudiment per ells, sisplau. Gràcies. Doncs ja es comença a acostar el gran moment d'aquesta nit dels Premis Literaris de Girona, després de veure aquest muntatge, recordant alguns dels grans autors que han guanyat el Premi Bertrana, Manuel de Pedrolo, Quim Monzó, Terenci Moix, Ramon Solsona, Baltasar Porcel, Jaume Cabré, és a dir, es podria fer la història de la literatura de Catalunya, catalana, més ben dit, amb només els Premis Bertrana, gairebé. Però ara callem i escoltem el veredicte del jurat i sobretot saber si, esperem que no, queda o no queda desert. Ens ha costat, però tal com estic segur que tothom d'aquesta sala vol amb moltes altres coses, jo ara puc dir aquest any sí. De manera que... Ja tenim alguna pista. Millor que... Ja tenim alguna pista i hi haurà guanyador o guanyadora. Reunit el dia 22 de setembre de 2008, el jurat del 41è Premi Prudenci Bertrana, format per Xavier Cortadellas, Jordi Llavina, Esther Pujol, Emili Teixidor i Vicenç Villatoro, considerades totes les obres, n'ha seleccionat les més destacades i després d'un intens debat, proclama guanyadora per majoria la titulada Petons de diumenge, presentada sota el pseudònim Valèria Isern. Oberta la plica corresponent, ha resultat autora de l'obra Sílvia Soler. Doncs ja tenim el nom de la guanyadora del Bertrana edició 41, la del 2008, Sílvia Soler Guasch, nascuda a Figueres del 1961, famosa i coneguda per molts dels nostres espectadors, segurament per aquest llibre 39 més 1, l'edat en què una dona sap que l'home de la seva vida és ella mateixa, i després a continuació 39 més 1 més 1. Podríem dir que és una d'aquelles escriptores barra periodistes relativament conegudes del nostre país, cosa que també garanteix que el Premi Bertrana aquest any tingui una bona repercussió mediàtica sense cap mena de dubte. I ara doncs és el moment de sentir-li la veu a Sílvia Soler, aquest Petons de diumenge. Moltes gràcies, a veure de què va. Estic absolutament aclaparada després d'haver recordat la nòmina d'autors que han guanyat aquest premi, que ja sabia, a la majoria els admiro moltíssim, però ha estat un cop dur, un cop baix, recordar-m'ho abans de pujar aquí. Estic absolutament agraïda al jurat per descomptat que ha considerat que la meva novel·la i jo som dignes d'incorporar-nos a aquesta llista impressionant. I us voldria explicar que aquest premi em fa particularment feliç per diversos motius que espero recordar. Primer de tot, en Prudenci Bertrana era un escriptor i periodista. I jo últimament em dedico més a escriure, però em sento encara molt periodista. Per tant, ja és un honor. Després, em fa molt feliç rebre aquest premi de la ciutat de Girona. Jo fa molts anys que estic enamorada de la ciutat de Girona. He vist la seva transformació fins a veure-la convertida en la bellesa que és avui. I venia de petita amb els meus pares, que també n'estaven enamorats, tot i que, com que eren figuerencs, no en reconeixien mai la superioritat en veu alta. Això em quedava clar. Però la veritat és que hi he tornat molt sovint. De fet, jo també sóc figuerenca, tot i que fa molts anys que visc fora, visc a Badalona ara mateix, bueno, fa molts anys, però totes les meves arrels familiars estan repartides a les comarques gironines, a Bàscara, a Figueres, a Albons, a Palafrugell. Per tant, permeteu-me que aquesta nit em senti com a casa i que això em faci sentir-me encara millor. I només explicar-vos que aquesta novel·la, Petons de diumenge, és la més meva de totes les novel·les que he escrit, perquè va néixer, si em permeteu us explico, el moment que vaig començar a pensar fa molts anys, va néixer d'una conversa amb la meva mare, que em va explicar que quan ella festejava amb el meu pare, fa molts anys, clar,
en ple franquisme, ella va tenir uns problemes seriosos respecte a la pressió religiosa que patien especialment ella i que li prohibia o considerava que era pecat fer-se un petó que durés més d'un o dos segons. Això que ara sembla impossible, doncs passava en aquest país fa unes quantes dècades. Aleshores, ella s'havia d'anar a confessar l'endemà cada vegada que es feien un petó i a més s'anava a confessar amb recança perquè sabia que el penediment no era sincer i que pensava tornar-hi. I el meu pare, per tranquil·litzar-la, li va proposar que els petons una mica intensos, una mica llargs, els guardessin pels diumenges. Quan aquest festeig va anar més, i per tant l'amor va anar més, em consta que algun d'aquests petons de diumenge es va fer un dimarts, un dimecres, anaven sovintejant. I a partir d'aquest moment vaig pensar que tot això ho havíem d'explicar i va ser doncs, l'origen del que després ha estat la novel·la. Escolta, em vols acompanyar un moment? Sí, tant. I expliquem alguna cosa més de tot plegat. Té, et dono això perquè doncs, tu ja ets del ram i saps com va això. Ella ja us ho ha dit, que és nascuda a Figueres, que és badalonina d'adopció, però aquest no és el primer premi que guanya. Ella l'any 84 va guanyar el Recull de Blanes amb Semblava de vidre i ara fa uns anys el Mira'm els ulls, que va ser el premi Fité i Rossell, que en veritat s'està a punt de traduir a l'anglès. Sí, de fet la traducció ja està feta, encara no s'ha publicat, però la traducció està feta. Està a punt de veure la llum. Però és que a més, aquesta dona últimament també ha trencat esquemes amb el 39+1, i no sé si t'hi has fixat, però has guanyat el 39+1+1 Prudenci Bertrana de novel·la. M'ho entenc notar en el moment de pujar a l'escenari. Les històries i les peripècies vitals i sexuals, entre cometes, de la Ilia Martí. Jo no sé si la teva parròquia de lectors i lectores, sobretot lectores, sé que tens una gran tirada, evidentment, entre les dones. Tu deies un dia en una entrevista que tant per cent més elevat que hi ha de dones que deixen aquest país doncs s'hauria una mica de tombar potser i que fos més repartit. Creus que demanava un llibre com aquest que estan a punt de tenir les mans? No sé si el demanaven, el que espero necessitaven una altra Sílvia Soler. És que l'acollim bé, no? Jo abans d'escriure 39+1 havia escrit ja tres novel·les, entre les quals aquesta que citaves, que havia guanyat el Premi Fité Rossell, que la veritat és que van passar força desapercebudes. El 39+1 és una història que només m'ha donat satisfaccions i n'estic agraïdíssima i orgullosíssima, però a mi també m'agrada o m'agradaria que totes aquestes lectores del 39+1 descobreixin una altra manera d'escriure, un altre tipus d'història, potser unes novel·les més literàries, i m'agradaria que el Petons de Diumenge fos aquesta oportunitat. Aquest Petons de Diumenge, que ara començaves a explicar, que va néixer d'aquesta conversa que vas tenir amb la teva mare, la Carme Guasch, també escriptora, aquesta novel·la te la planteges una mica com un llegat per les noves generacions, és a dir, per explicar-los tota una sèrie d'episodis que... Una mica sí, perquè sí que penso que els meus fills, que són aquí aquesta nit i m'acompanyen... Enhorabona per la part que us toca. I que no van tenir la sort de conèixer pràcticament els seus avis, aquesta petita història no la trobaran als llibres d'història, ni els meus fills ni la gent jove dels seus pares i dels seus avis. No? Els llibres d'història ens recolliran els fets més destacats del franquisme, fins i tot la resistència més èpica, per dir-ho així, però hi ha milers i milers d'homes i dones que no van acabar la presó, que no van marxar a l'exili, però que van fer la seva petita revolta personal cada dia per construir-se una vida feliç en circumstàncies molt adverses. I per tant, em sembla que està bé que els meus fills sàpiguen que això passava amb els seus avis. No fa tant, fa 4 dies que passava això que ara ens sembla tan surrealista. Sí, això dels petons de diumenge, sí, ara sí. Que... qualsevol dia, qualsevol moment, a qualsevol racó. Exacte. Aquest homenatge a aquestes heroïnes quotidianes, no? Que potser no tenim tant dimensió pública, però sí que en la vida privada i més íntima sí. A mi m'agradaria saber què hi ha de la Carme Guasch, la teva mare, en aquesta Valèria Isern. Hi ha l'origen de tot, que és aquesta anècdota que va ser la que em va començar... Només això? No, hi ha més coses, però sincerament crec que la protagonista de la novel·la, aquesta Valèria Isern, té tant a veure amb la meva mare com amb la gran majoria de dones de la seva generació. Són dones que tenien un paper molt predeterminat, elles ja sabien què esperava la societat d'elles i, per tant, qualsevol cosa que se sortís una mica del guió, per exemple, voler estudiar una carrera, doncs ja era difícil.
i que sobretot doncs van haver de viure els anys que haurien de ser més lluminosos en una època molt fosca i molt grisa. I a mi em sembla que això és comú a tota una generació d'homes i dones, d'homes també, però que les dones sempre ho tenim una mica més difícil. Sí, tenim una mica més complicat. Tinc entès que també hi ha un contrapunt perquè hi ha també com gènere epistolar, hi ha unes cartes que donen força joc, uns dietaris. Explica'ns una mica més en profunditat aquests petons de diumenge. La meva manera d'acostar-me a la història i d'explicar-la d'una manera una mica més original va ser pràcticament com si estigués fent un docudrama, no? O sigui que l'ànima de periodista em va sortir una mica en el fons. 30 minuts, no? No, home, no tant, però quasi bé. Per tant, el que vaig voler és aproximar-me al personatge, a la protagonista absoluta i central d'aquesta novel·la i a la seva vida, d'una manera particular, que és guardant una mica la distància, amb una mica de fredor de l'observador, parlant amb ella com si sentíssim la seva veu i hagués realment una entrevista, buscant els testimonis de la gent que la coneix i l'estima, els seus fills, el seu germà, la seva amiga. I després hi ha incursions a la part més íntima a través d'un dietari personal i a través de la correspondència que aquesta protagonista manté al llarg de tota la vida amb una amiga que li fa de contrapunt, perquè esclar, no tothom davant d'una cosa que ha de marcar la teva vida com una dictadura reacciona de la mateixa manera. Llavors la protagonista té una amiga que opta per anar-se'n a l'estranger i buscar la llibertat, tenir una vida molt més lliure, molt més, segurament més interessant, però que també li mereix algunes renúncies, com per exemple una vida familiar més rica, no? I també és els ulls de la Valèria al món, no? Perquè ella té una informació absolutament limitada, com tenia tothom en aquella època. Va repassant el que passa, per exemple, al maig del 68 de París, per exemple, la Revolució Cultural a Nova York. Sí, exacte. I aquesta finestra al món que s'obre a partir d'aquests petons de diumenge, creus que també hi ha possibilitats que salti, com ha passat amb el 39+1 i el 39+1+1, el portuguès, evidentment el japonès. Per cert, sapigueu que els japonesos ara aviat començaran a conèixer... Evidentment el japonès no, que és molt difícil. No, perdona, no pateixis, que aquesta també hi entrarà. Li veus possibilitats a aquesta història? A mi m'agradaria molt, i jo crec que no hi ha res més universal que el més íntim i el més local, no? Per tant, una història que explica la vida d'una persona normal, d'una persona que no fa grans gestos heroics, però que fa aquesta petita revolta personal cada dia, a mi em sembla que això es pot entendre tot arreu del món, això espero. Quan la podrem llegir? Doncs em sembla que a finals de novembre, si tot va bé, no la podem tenir a les mans ja. Sílvia Soler, moltes felicitats. Moltes enhorabona. Gràcies, Martí Gironi. 41è Premi Prudència Bretana de novel·la, petons de diumenge, a partir del novembre, a les llibreries. Moltes gràcies. Sílvia Soler, que tal com s'ha comentat, la tinta corre per les seves venes, per dir-ho així, d'una banda per la part materna, perquè la seva mare, Carme Guasch, era escriptora i també fins i tot genèticament deu haver-hi alguna cosa, perquè el seu germà, Toni Soler, també és un periodista reconegut i popular del nostre país. Ella ho ha dit, Sílvia Soler, impressiona veure la quantitat de guanyadors, els noms dels guanyadors dels Premis Bertrana amb els 41 edicions, i ara amb ella s'ha posat punt i final en aquesta nit literària, Premis Literaris de Girona, i ara serà el moment de fer-se la fotografia de família de tots els guanyadors del palmarès d'enguany. La 41a edició, hi ha hagut un desert, però podríem dir que és un desert menor, és aquest desert del Cerverí de lletra per a cançó, però la resta, que són el Petons de diumenge de Sílvia Soler, el poemari Laia d'Eva Baltasar, l'home muntanià que ha guanyat el Premi Carles Rahola d'assaig de Joan Lluís Llinàs i Ori Flama d'Adrià Bofarull Soler engreixen aquesta nit literària que s'ha viscut a Girona el 26 de setembre, just quan la tardor arriba i a més aquest any ho ha fet perfecte, comencen a caure les fulles a la Devesa, algunes són aquí a l'escenari i que fan doncs, que vingui més de gust llegir que mai ben posadet en una butaca al costat de casa, i a partir del novembre aquestes novetats literàries que podrem anar seguint i que portaran el segell dels Premis Literaris de Girona, el Bertrana, el de Palol, el Rahola, el Muntaner, el Cerverí i el Premi Lletra. D'aquests 41 anys ja que té el Premi Prudenci Bertrana de literatura en tots aquests estils, novel·la, assaig, poesia, pàgines web, cançó, i a més recordar-los, com els deia abans, que ara a la sortida els donaran aquest DVD amb el recull de les millors imatges, els millors moments de l'any passat, i on també els recordaran que a partir de la setmana que ve, just divendres de la setmana que ve, podran tornar a veure aquest acte per Televisió de Girona, juntament amb les repeticions que es faran tant el dissabte com el diumenge i el dilluns. Res més, moltíssimes gràcies, bona nit per molts anys i bona lectura.